Tenim la proposta que us farem ara des de la Fundació és parlar-vos del que és el protagonista de tota aquesta història, que és el nen i la seva família. Perquè sí que és veritat que tot el procés penal, que tota la instrucció, que tota la denúncia s'ha de fer d'una determinada manera, però és cert que al final qui ha de parlar, qui ens ha d'explicar el que li ha passat és aquest nen i que ha de fer-ho amb el suport o no de la seva família. Per tant, el que intentarem explicar-vos en les 20 minuts que parlaré és què és un abús sexual infantil des del punt de vista d'un nen i què és el que acostuma a passar en una família quan això esclata. Llavors el que intentarem també és a la vegada explicar-vos dades de l'any 2012 que hem tingut amb menors, una mica el que us explicava el senyor Joan Mayoral. Nosaltres som un centre referent de la DGAIA per casos de sospita, denúncia, que estan en estudi tant en EIAS com ja estan tutelats, i tenen unes especificitats concretes. Llavors el que m'agradaria és compartir-les amb vosaltres perquè ens posen de relleu algunes coses que s'han parlat ja en les dues ponències que hem escoltat aquest matí. Nosaltres tenim aquí la fundadora, aquí al costat, però estem treballant des de l'any 97 i ho fem des d'una manera integral. Entenem que l'abús sexual és una situació que es viu normalment a la infància, per això és infantil, però que es pot explicar quan es pot explicar. Per tant, quan veiem que hi ha molt poques denúncies, no únicament no és perquè hi hagi una mala detecció, que possiblement també els professionals podríem fer un esforç per intentar conèixer més què significa un nen i no normalitzar conductes que no ho són. Sobretot els que, no sé, però la gent que treballa en el món social o educatiu en col·lectius concrets, acabem normalitzant coses que no ho són. Coses molt aberrants, algunes d'elles, però com que ho fan tots, doncs no, no són normals, no tocaria. Potser si ho fan tots és que tots tenen un problema i que hauríem de posar-nos a treballar de manera molt més clara. Aquesta és una de les situacions. Llavors, treballem amb menors, si tenim la sort de poder treballar amb ells i la seva família, i treballem molt. Encara a dia d'avui el nostre usuari tipus continua sent una dona adulta. Per tant, la majoria de les situacions que ens trobem és que l'abús es revela quan es pot revelar i això acostuma a passar a l'edat adulta. I aquest és un dels grans problemes per poder fer una intervenció, que és un tema que no ha sortit, però és el tema de la prescripció del delicte, que no ha sortit en aquestes dues situacions. Però clar, resulta que els nens no poden declarar o no poden revelar l'abús quan són petits i quan són grans i voldrien fer alguna cosa i voldrien fer públic el que els ha passat el temps, que és un altre tema a tenir en compte. I com ho fem? Intentem fer donar suport a les famílies a nivell social, psicològic i jurídic, fer molts treballs preventius, que era un altre tema que també parlava el senyor Mayoral. Treballem amb col·lectius de risc, amb nois que estan escolaritzats en UECs, nois que estan acostumats a fracassar. És una gran oportunitat perquè ens permet treballar amb nois, no només amb noies. Treballem amb nois que estan derivats a centres oberts, treballem a presons, amb discapacitat intel·lectual i no sé si em deixo alguna cosa, però bé. Intentem treballar en aquells àmbits que creiem que tenen població diana que poden ser importants i que pot ser el moment de revelar o d'aflorar temes. I després intentem fer formació constantment allà on ens deixen, perquè aquest tema continua sent lleig i oferint coses a vegades de manera gratuïta hi ha gent que no les vol. Per exemple, entrar a les escoles continua sent un tema molt complicat. D'acord? Mireu, quan vam començar a pensar en l'activitat que faríem durant aquest any 2014 i es va fer una roda de premsa al desembre i vam començar a preparar-nos el que us volíem explicar, va aparèixer aquesta notícia i a mi em va fer pensar moltíssim. És a Itàlia, però és arc mediterrani. No sé si ens diferenciem tant amb ells. El 2010 va ser condemnat un home per 5 anys de presó acusat d'abusos sexuals i el Suprem italià el va anul·lar perquè la víctima estava enamorada. I segons la sentència del Tribunal Suprem italià, si hi havia enamorament no hi havia delicte. En Itàlia l'edat de consentiment és el 14 o 16 si l'adult exerceix autoritat sobre el menor. Què significa que la víctima estava enamorada? Mireu, l'abús sexual infantil és un delicte, un maltractament, que a diferència de molts altres delictes i maltractament, el que fa és que el nen acaba sent manipulat de tal manera que creu que està vivint i entrecomillada, perquè hi ha gent que em diu que aquesta paraula que faig servir no és l'adequada. Acaba vivint una història o una relació d'amor disfuncional en moltes ocasions.
¿Qué significa això, aquesta relació d'amor disfuncional? Que no el fan saber i el fan creure que és especial, que és l'escollit, que no tothom té la sort de que aquest adult jugui amb ell com ell està jugant amb ell. I això passa moltes vegades amb nens que són altament vulnerables per les raons que siguin, perquè són poc mirats, perquè tenen pares que no poden cobrir les necessitats d'aquest menor, perquè són nens desprotegits, perquè són nens que els falta alguna cosa, o perquè la persona que exerceix aquesta manipulació és altíssimament poderosa per aquest nen. No fa massa en una web un profe ens explicava que quan era petit el profe de la seva escola havia fet el grup dels escollits i es portava 4 nanos d'excursió. I clar, la resta de la classe estava morta d'enveja perquè no pertanyia al grup dels escollits. I ell recorda el dia que un dia que estaven jugant a la platja i estava jugant amb aquest senyor i va notar que alguna cosa no anava bé. Va sortir de l'aigua i mai més va tornar a estar en el grup dels escollits. Però ser del grup dels escollits és molt important. Ser especial és molt important. Que et diguin que t'estimen més que a... no sé, que a... que poseu el que vulgueu, també és molt important. I penseu que un nen que està en desenvolupament, que un nen que necessita ser estimat, que necessita ser mirat, si no obté aquestes mirades, les buscarà. I aquestes persones escullen aquells nens que necessiten aquestes mirades. Per tant, el concepte d'enamorament o el concepte d'ambivalència respecte als sentiments que pot tenir un nen respecte a la seva víctima, al seu victimari, és molt important, perquè el nen no odia aquesta persona, simplement no li agrada el que li fa. Però és que tota la resta és tan divertit. Clar, si no em toqués, però podríem jugar, podríem anar al carrer, podria portar-me al cinema, tot això és tan fantàstic. Per tant, és molt difícil que el nen tingui un únic sentiment respecte a la persona que ha abusat d'ell. No sé si aconseguiré, perdoneu, perquè això m'ha donat molts problemes durant totes les sessions, a veure si aquesta vegada me'n surto. Sí, però sencer, no? Ara no tinc veu? No hi ha manera, eh? Bé, us ho sento. Sembla ser que no vol sortir aquesta imatge. Mireu, el que us volia explicar, no sé si l'heu vist, però us el recomano, és el documental d'Infància en risc, del Sense Ficció, està en TV3, penjat en TV3 a la carta, és un material fantàstic en el que nanos que estan tutelats per la DGAI expliquen la seva història, amb els dibuixos animats que heu vist, després surten esfinges de persones relacionades amb el món social i altres tipus d'activitats que expliquen punts de vista de temes que s'estan treballant. Aquesta persona és la Irene. La Irene és una persona que havia fet un procés terapèutic a la Fundació, havia fet un treball molt maco, estava prou forta per poder sortir i donar la cara amb nom i cognom a premsa. I quan ella està explicant la història, arriba un punt que explica què és l'abús i diu: jo tinc gairebé 50 anys i encara crec que sóc especial pel meu pare. I diu: quina bestiesa. Si ell feia perquè ell volia i perquè ell sortia guanyant. Diu: però encara continuo pensant que sóc especial, de la menjada de tarro que em va fer. Més o menys diu aquestes frases. Però el que és molt interessant és mirar els ulls que té quan explica això. És a dir, una persona que ha fet tot un procés terapèutic, que ha estat capaç de posar-li nom a les coses, que és el naming que deia la Noemí, que ha estat capaç de posar-li nom a les coses, encara, a prop de complir els 50 anys, està pensant que és especial pel seu pare. Si una persona de 50 anys encara no hi ha pogut col·locar això, què podem demanar a un nen de 10 anys? És molt més complicat, llavors, no? Per tant, aquesta idea de l'enamorament, de la relació que té aquest nen amb aquesta persona fa que sigui molt més difícil. Evidentment, l'abús sexual és un maltractament.
Y a mí de esta definición, la parte que me interesa compartir con vosotros es la última. Digo que el infante es maltratado cuando es subjecte a violencia física o psíquica, de fet y omissió por parte de las personas que las cuales depèn para el seu correcte desenvolupament. También la Noemí deia que era muy importante conocer la evolutiva del nen. Pero posiblemente una de las cosas que todos hem de saber es que es un nen y una nena. Pero lo que hem de saber también es cómo un nen y una nena viven el seu desenvolupament psicosexual. Porque es muy importante. Quines conductes son adecuadas, quines son adecuadas, quina manera té de relacionar-se amb el cos propi y amb el dels altres, quines preguntes fa, quin comentari fa. Tota aquesta part és molt important. Què és el que passa amb l'abús sexual infantil? Que un nen inicia conductes sexuals que no li toquen, a una edat que no li toca, amb unes intencions que ell no té, i això interfereix d'una manera claríssima en el seu desenvolupament psicosexual. I aquest, a partir d'aquest moment, en aquesta interferència en el desenvolupament psicosexual, això pot comportar una sèrie de problemes que es van afegint i que el van forçant en situacions de molt més risc. Un dels grans problemes que tenim amb l'abús sexual infantil és la revictimització sexual. Nenes i nenes que han patit abusos sexuals tenen molts punts per poder patir algun tipus d'agressió sexual també. Per què? Perquè entren en situació de risc molt sovint. I quan una persona pateix moltes revictimitzacions, acaba creient que ha fet alguna cosa perquè es passin amb ella. I per tant, posa moltes menys barreres per protegir-se. I cada vegada aquesta revictimització puja. I la desconfiança envers el món també puja. Un tema importantíssim és que l'abús sexual pot ser comès per un adult o un menor, que això també l'ha apuntat el senyor Mayoral, però realment és fonamental. Un tema també importantíssim és entendre que les conseqüències d'haver patit un abús per part d'un adult o per part d'un menor no tenen gaire diferència. Per tant, aquesta típica frase de «són coses de nens», estan experimentant, bueno, potser a vegades sí, en moltes ocasions sí, però per això hem de saber evolutiva, i en altres ocasions no. Val? Però sí que és important pensar que les conseqüències que té haver patit un abús per part d'un altre menor són exactament o molt comparables a haver-los patit per part d'un adult. Penseu una cosa, els adults són capaços de manipular, d'enganyar, d'aconseguir el que volem sense fer servir la força. I una de les característiques que té molts abusos comessos per persones adultes, que no apareix la violència física tal com l'entenem habitualment. Apareix la violència, evidentment. En canvi, els nens, per aconseguir una cosa, que fan? L'agafen. I poden manipular-te durant tota una tarda, és veritat, per aconseguir alguna cosa, però durant dos mesos no. No tenen tanta paciència. Per tant, moltes vegades els abusos comessos per menors tenen un punt com més d'actuant, més violent, i això fa que les conseqüències també siguin molt equiparables. Amb asimetria d'edat, amb coerció, i poden ser en contacte, sense contacte o amb explotació. Aquesta és una altra part important. El fet que quan pensem en abusos sexuals, pensem en conductes o a les que arriben a denúncia, són conductes objectivament com molt greus, no significa que conductes sense contacte físic, per exemple, no tinguin unes conseqüències importants. Jo no sé si us podeu imaginar la vostra vida o la vostra infància no havent pogut banyar-se ni vestir-se sense que no hi hagués alguna persona mirant-vos i fent-vos comentaris. El nivell d'incapacitat, de dificultat, de no tenir intimitat, això té una dificultat enorme. En canvi, a nivell probatori seria realment complicat. No? Perquè, total, és que jo entrava i la porta del bany estava oberta. Però és que era dia rere dia, dia rere dia, amb comentaris, amb mirades, perquè també què passa? Que hi ha un tema d'intenció, que sigui molt difícil de comprovar. No? Per tant, el fet que hi hagi conductes difícilment probatòries no significa que el dany que s'ha causat no sigui important o no sigui real. Val? I que moltes vegades és, bueno, però si això no és res, no? És que no és important, és que és poca cosa. Bueno, no sé si és poca cosa, molta. Cadascú viu la seva sexualitat, la seva intimitat, la seva confiança d'una determinada manera. Per tant, quan parlàvem abans del tema de la denúncia i el senyor Mayoral deia que havia de vetllar per l'interès superior de l'infant, jo afegiria dos temes importants. Les denúncies haurien de ser terapèutiques. Val? És el procés, és l'inici per començar un procés. Tingui que tingui la conseqüència que tingui o tingui el resultat que tingui al final.
i les denúncies haurien de ser preventives, haurien de servir per començar a fer coses, per començar a posar-nos les piles. I això té una importància enorme, la denúncia preventiva, amb el treball amb menors infractors. Potser la denúncia és el primer punt en el que jo li puc posar nom a allò que tu has fet per començar a treballar. Si no hi ha una denúncia, jo no sé què haig de treballar. Per tant, jo crec que, a part dels punts que ens donava el senyor Mayoral, jo afegiria aquests dos. Una denúncia terapèutica o vista d'una manera terapèutica i la denúncia preventiva, sobretot quan parlem de menors infractors. Quan us deia, en la teologia de l'abús, aquesta fase d'enamorament, en aquesta que el nen sent aquestes primeres situacions. Després apareixen les primeres interaccions abusives, on normalment apareix el tema del silenci d'una manera claríssima. I apareix un altre tema. Jo us plantejo una pregunta, no vull que respongueu, però us la plantejo. Jo no sé si vosaltres us sentiu molt còmodes parlant de sexualitat. La meva experiència diu que la majoria de la gent no. O la gran resposta, que és com la més adequada, és el depèn. No? Però, en teoria, ens podrem sentir més o menys còmodes parlant de segons quins temes. I parlem de sexualitat, se suposa que molt normalitzada. No? Quan un nen explica o ha d'explicar un abús sexual infantil, està parlant de sexualitat, evidentment, però no tan normalitzada. I amb persones amb les que no hauria d'haver tingut aquests contactes sexuals, segurament. Sobretot si parlem d'abús intrafamiliar. Clar, com jo sempre dic, i quan parles amb els adolescents ho entenen bastant ràpidament. Aprendre a fer petons en llengua pot ser molt divertit. Jo no sóc, eh? Haver-los après a fer amb el teu avi potser no és la mateixa història, veritat? Per tant, quan al nen se li demana silenci... Ni idea, jo continuo, és igual. Us molesta molt? Bueno, sí, molestava. Quan a un nen se li demani que guardi silenci, moltes vegades ja hi compta aquesta persona que el nen ja guardarà silenci perquè li fa vergonya explicar això que ha d'explicar. Perquè fa vergonya. Estic parlant d'unes situacions que no tocarien, d'unes situacions que se suposa que amb aquesta persona no ho hauria de fer. Després apareix un tema de complicitat. Com us deia abans, aquesta persona és important pel nen i per tant això que s'ha creat fa que sigui més difícil explicar perquè trairia aquesta persona d'alguna manera. Però a més, la majoria dels abusos comencen cap als 7-8 anys en les nenes, coincidint moltes vegades amb el marcador de cadera que parlen molts etòlegs, no? D'aquesta manera que la nena comença a tenir forma. I en aquesta època els nens i les nenes són persones, són personetes egocèntriques, tot passa perquè els fan que passi. Per tant, el sentiment de culpa que floreix quan jo he participat en una activitat és ràpid. Per tant, sento vergonya, em sento culpable i per si faltés alguna cosa, em diuen que no ho expliqui. Podem pensar que molts nens ho expliquen tot. Possiblement aquests nanos no seran les típiques víctimes d'abús perquè ho expliquen tots. Ja hem dit que es cullen aquells nens que són més vulnerables. No tots els nens tenen molts punts per patir abusos, hi ha nens que tenen més que altres. Per tant, en aquestes primeres interaccions abusives apareixen de manera molt clara el tema del secret, el tema del silenci, el tema d'aquesta complicitat. Si l'abús es cronifica, nosaltres a la Fundació hem tingut molts casos de nens que han viscut 7 i 8 anys de situacions abusives. És a dir, tota la seva infància ha estat una situació en la que ha aparegut l'abús. Apareixen les fases de les amenaces. I les amenaces gairebé sempre van cap al mateix. Les persones que més estima un nen són els pares. I el que més vol un nen és ser estimat. Per tant, les amenaces de les persones abusadores gairebé sempre van cap aquí. Si tu parles, la teva família patirà de totes les maneres possibles. I si tu parles, jo no t'estimaré i no t'estimaran. I a més, si no fas el que et dic, alguna cosa dolenta li faré a la teva família o agafaré al teu germà o a la teva germana. Això el que ens explica és que molts nanos tinguin la sensació de que han de protegir a la seva família i que el seu sacrifici d'alguna manera serveix perquè els altres no pateixin. Per tant, quan un nano revela, està trencant molts temes. Està trencant la culpa, està trencant la vergonya, està trencant la complicitat i està sent capaç de trencar aquestes amenaces també. Per tant, hauríem de donar molt valor a la revelació d'un nen,
en la mayoría de las ocasiones. Quan revela, a més, hi ha un tema que es bastante importante. Y es que la mayoría de las amenaces acaben cumplint-se. No tothom creu el nen, la familia pateix. Per tant, las retractacions que apareixen en molts moments del procés tenen a veure amb aquesta mare meva el que he fet. Mare meva el que està passant. Ja m'ho deien que la meva mare patiria. I mira, la tinc al llit que no es pot moure de la depressió que ha agafat. Val? I per tant, totes aquestes situacions acaben cumplint-se. Moltes de les verbalitzacions apareixen a partir dels 12 anys, que és el moment de l'adolescència, que té molt a veure també amb el tema de la dissociació, que és el moment que jo li puc posar nom a allò que he viscut. Penseu que hi ha nens que si la situació és intrafamiliar i comença per la persona de l'entorn de convivència, molts nanos poden arribar a pensar que tots els pares es relacionen, o totes les mares es relacionen d'aquesta manera. I per tant, fins que no poden comparar a fora, els és molt difícil. Per tant, què és el que sabem? Que la majoria de verbalitzacions es fan als més petits a les mares i als més grans als amics. Què és el que hem de fer? Hem d'intentar formar aquestes famílies per poder escoltar aquestes revelacions i els adolescents per estar a l'aguait, que normalment ho fan molt bé. Val? Però fins i tot s'ha d'estar... Un dels problemes que tenim amb els adolescents és que creuen que això no els hi passa als nois. Val? Que els nois estan salvats, que per ser noi no et pot passar res. I el que sabem és que a molts nois els hi passa, les estadístiques es parlen d'aquest 15% normal, habitual, però el que sabem, i és preocupant, és que els nois no li posen nom a això que han viscut la majoria de les vegades, perquè no s'ho poden permetre, posar aquest nom. Llavors, si no els posen aquest nom, un dels riscos que tenim amb els nois que han patit abusos és que com que no li han posat nom i no l'han pogut col·locar ni en el patiment, ni en la violència, ni en el delicte, poden arribar a normalitzar una conducta i el risc de normalitzar una conducta és que es pugui repetir. Per tant, el treball amb nois ha de ser altíssimament preventiu, a part de terapèutic. Val? Mireu, aquesta és una mica l'estadística que volia compartir amb vosaltres de l'any 2012. La majoria dels nostres usuaris des de sempre ha estat femení i el percentatge que tenim de masculí moltes vegades són nens, el que són els que ens arriben, que està molt més equilibrat que no passa amb adults. Els nanos que teníem en el projecte en el que som centre referent de la DGAIA, la majoria, com veieu, són adolescents perquè és el moment que apareix la revelació, bàsicament. No obstant, teníem alguns petitons. On estaven? La majoria a CRAES o a Casa d'Acollides, que per això estaven dintre del programa de DGAIA, i uns altres estaven en el moment d'estudi, per tant, estaven a família d'origen. Aquest és un altre tema important. Molt poques vegades tenim un abús sexual pur. Val? La majoria de vegades tenim un nano que pateix abús sexual i altres coses. Què és el que acostuma a patir? Pues un tema de negligència, que en molts casos que entren a estudi per un tema de protecció entren per un tema de negligència i després es descobreix altres tipus de maltractaments associats. Maltractament físic, maltractament psíquic, violència a la llar, toxicomanies dels pares, malaltia mental dels pares, és a dir, altres tipus de situacions o de negligència o a vegades de poques mirades. Quina és la figura abusadora? La majoria adults, però un 27% menors. Val? Per tant, el treball amb menors infractors realment és un treball molt important i que s'ha de tenir molt en compte, perquè tenim molts casos, cada vegada més, que s'estan revelant casos de menors. I sí que és veritat que la majoria de persones abusadores van iniciar la seva conducta delictiva abans dels 16 anys. Si en els 14 no haguessin dit, va, són coses de nens, potser als 24 no hauríem de treballar d'una altra manera. Seria un estalvi econòmic molt important, eh? Heu de tenir en compte també això. Aquesta és una part molt interessant. Si us fixeu en les dues primeres columnes, la del pare i la de la parella de la mare, i per tant podríem parlar de figura paterna, d'alguna manera, o figura que exerceix aquest rol més parental, és important. Vale? Serien uns casos importants. Família extensa apareix i continuen havent-hi germans i germanes en el que apareixen també situacions d'iguals, eh? Coneguts, i en aquest del conegut podríem ficar tot el tema d'entorn de confiança i un percentatge de desconeguts. Per què
Moltes vegades el que apareix, i en els casos que tenim amb menors que estan tutelats per la DGAIA, és que hi ha un percentatge de nanos que han patit abusos per més de 2 i 3 persones. Val? Que és el que jo us parlava del tema de la revictimització. Quan jo he après que no sóc important, que tothom es pot passar per mi, o començo a tenir o he iniciat unes conductes sexuals en un moment que no tocava i començo a tenir conductes de risc, la probabilitat de tenir més conductes sexuals i posar-me en situacions d'altíssim risc propiciarà que hi ha gent que es torni a passar amb mi. I això és el que ens explica a vegades aquesta situació de 2 o 3 abusadors. Bueno, quan parlàvem d'aquestes característiques evolutives, sí. El que dèiem de l'egocentrisme, la dependència, la descoberta del cos, descoberta amb altres, que això és normal, això és desitjable, això és el que hauria de passar sempre i quan sigui entre iguals amb les mateixes capacitats, necessitats i interessos. Què passa amb el procés penal? Què és el que et diuen els nanos? Què és molt llarg? Mireu, jo l'any passat vaig participar en 2 casos, vaig haver d'anar a declarar a 2 processos, un havia passat 8 anys i l'altre 9, des del moment que s'havia posat la denúncia. Totes dos eren casos i eren 2 noies de 22 anys fantàstiques i estupendes que anaria al dia del judici oral, era com que el més els venia de gust en la seva vida en aquell moment. També no l'entenen. La majoria de nosaltres, dic societat, això del procés penal no tenim ni idea què és. No l'entenem. No sabem per què van de negre, per què no van de negre. Que això els nens tampoc no ho entenen. Què és un secretari judicial i això què nassos és? No? És a dir, un munt de coses que diem, i això algú li hauria d'explicar als nens i a les famílies què és, perquè és com la dimensió desconeguda, és una mica això. La gran pregunta, si ja ho he explicat, per què no em creuen? Per què em fan dir-ho tantes vegades? I mentre es passa, des que és la denúncia, a què surti el dia del judici, què fem? Què no fem? Val? Hi ha un tema important, que és el tema de la coordinació. Si nosaltres, per exemple, la Fundació, sabem que la nena ha de passar per l'EAD penal, intentem endarrerir agafar-lo un procés terapèutic perquè no interfereix en la declaració que ha fet l'EAD penal. Però si aquesta situació s'allarga molt en el temps, quant temps podem deixar el nen sense suport terapèutic? No? Per tant, el tema del temps realment és molt important. I jo què hauré de fer? Explicar. Però si això s'ha pogut fer en la prova preconstituïda i s'ha pogut explicar molt bé, tot aquest neguit desapareix. I se'l torno a veure. Perquè, clar, aquesta persona no estaria ni eterno a la presó. Per tant, el tema del suport és important. Què els demanen a la policia? Doncs, bueno, pots tenir la sort d'anar a una comissaria i que t'atenguin molt bé, o pots anar a una altra que no entenguin massa del tema i que l'atenció no sigui la mateixa. Per tant, què és el que demanem o què demanen les famílies? Que recullin la informació, se l'han de recollir i que la traslladin a qui pugui fer aquesta atenció d'una manera més adequada, que és un tema que ha anat sortint en les diferents sessions, la idoneïtat o no de fer declaració o de posar denúncia a la comissaria. Què els demanen als advocats? Jo em quedo amb l'última, que tot no s'hi val, que per aconseguir una sentència haurien de, bueno, no sé, primer estar a l'interès superior de l'infant i després potser estar a la sentència. Que a vegades et trobes en moltes situacions de famílies, sobretot en processos de separació molt complicats, que entren en una roda i en una espiral en què el maltracte que s'està inferint a aquest nen per part de tothom és enorme. No pot ser que un nen cada 15 dies acabi al metge perquè el motiu de consulta del metge és ha estat amb el seu pare. Això no pot ser. O que un divendres Mossos d'Esquadra vinguin a dalt i a baix que si el nen se'n va, que no se'n va, això no pot ser. Val? I a vegades els advocats haurien de posar seny i dir-li a les famílies vale, fins aquí. Val? No sé si és possible. I fins aquí la meva exposició. Moltíssimes gràcies.